Aquesta és la primera vegada que escric la meva història. Vull que el món conegui la situació i el patiment dels sirians. Aquesta és la meva història i la història del poble de Síria. El 2011 vaig sentir el soroll de les bales. Va començar la por i el terror. Estudiava i sentia el soroll de les bales i dels tancs des de la finestra i en els barris veïns. La por va omplir el meu cor i l'olor a mort va impregnar el meu nas. Aquesta guerra que ha destruït la meva vida i els meus somnis, que ho ha destruït tot, com un tsunami, ha esborrat tot rastre de vida en aquest lloc i del passat. Trobo a faltar el passat. La meva pàtria s'ha convertit en un teatre del crim, en una piscina de sang, mort, violència, tristesa i preocupació. El poble indefens s'ha quedat orfe després de l'assassinat de la seva mare a Síria. Les dones s'han convertit en viudes, els nens en orfes. Les famílies s'han separat i han perdut els seus éssers estimats i parents. Que trista aquesta separació. Quan la por i la destrucció van arribar, la meva família va decidir fugir a Jordània. Ens vam acomiadar amb ulls plorosos i els cors trencats per anar a un altre país, lluny de Síria. Al cotxe, sortint del país, tots estàvem tristos perquè no marxàvem per voluntat pròpia, sinó que ens forçaven a abandonar Síria. Durant els dies d'exili en aquest lloc, lluny de la casa on vaig néixer, vaig viure moments tristos. Estava sola, sense amics, sense poder estudiar. Els meus germans i jo teníem grans somnis. Somnis que van ser destruïts pels tancs i les bales d'aquells monstres assassins, els cors dels quals no tenien gens compassió. No sé quantes vegades vaig desitjar la mort o he pensat en el suïcidi. Totes les nits desitjava suïcidar-me. Quan vaig travessar aquella frontera, els meus somnis, els meus estudis, el meu futur i totes les meves ambicions es van quedar en el meu estimat país. Ara només espero i temo el futur. Quan era petita, la meva mare desitjava que els meus germans i jo estudiéssim perquè algun dia arribéssim a ser persones cultes. Volia complir aquest somni tan senzill, estudiar i aprendre per anar a la universitat i ser una persona important per la societat. Aquest és el nostre país, la nostra terra, i no l'abandonarem. Seguirem somiant cada nit. De la mateixa manera que hem plorat sols, celebrarem sols el nostre retorn a Síria. Aquesta és la meva història, la meva, la de Nafla.